contra la nostra llengua, les nostres tradicions, la nostra cultura i els nostres drets com a ciutadans lliures? El poble de Catalunya ha deixat clar el seu coratge i la seva voluntat. És el moment. Necessitem que els polítics actuïn. Necessitem polítics valents. Ara mateix, la setmana vinent, comença el curs escolar, l'entrada en vigor de la Llei Wert, un altre atac injustificat, arbitrari i feixista contra el nostre poble. No és el primer ni sembla que hagi de ser l'últim, i ningú sembla recordar-se'n ja. Ha de tornar a ser el poble de Catalunya el que digui no amb una altra manifestació, una rere l'altra? Quantes haurem de fer? No s'ha d'acatar la Llei Wert. Ara necessitem polítics valents. Continuarem pagant autopistes? Per què? Continuarem havent d'anar primer a Barajas per viatjar arreu del món, per vendre els productes catalans? Per què? Continuarem cedint més del 50% dels impostos recaptats a Catalunya a un estat que ens roba, ens menysprea i ens enganya? Per què? Continuaràs a Barcelona, la ciutat on més impostos es paguen d'Europa? Per què? Continuarem patint la manca d'inversions de l'Estat en infraestructures necessàries i urgents, mentre es dilapiden els diners en aeroports sense avions, autopistes gratuïtes sense cotxes, quilòmetres i quilòmetres d'ades sense passatgers. Per què? Continuarem patint retallades a la sanitat pública, a l'educació, a la justícia, al funcionariat, a la investigació, a la cultura, a la dependència i, en definitiva, als sectors més humils i indefensos de la nostra societat. Per què? Permetrem que continuï la dilapidació ineficient dels nostres recursos en tot això i en les grans forces d'amiguismes, favoritismes i corrupció de tot tipus per beneficiar sempre els mateixos? Ara necessitem polítics valents. Volem polítics valents. Estem al segle XXI, 300 anys després del nostre genocidi i aniquilació com a país, i encetem un procés de recuperació de la nostra identitat política. Procés que, iniciat i emprès per la ciutadania, ara reclama que els seus representants polítics estiguin a l'alçada de les seves justes i legítimes demandes. Exigim, perquè podem fer-ho, polítics valents. Polítics sense por, nets i decidits, que comandin les justes i legítimes demandes del poble que els ha escollit. I recuperem d'una vegada per totes la nostra legítima identitat política i la nostra dignitat nacional. Volem no haver de recordar més aquell indigne 11 de setembre i volem posar una data de celebració nacional de recuperació del nostre país. Si ho fan, tindrà tot un poble al seu costat. Res ens atema. Volem polítics valents. Visca Catalunya! Visca!